Bàsicament, el que faig és comparar els objectius de la Directiva Marc de l'Aigua amb els objectius de la planificació. Els objectius de la Directiva Marc de l'Aigua, bon estat ecològic per a garantir que puguem continuar utilitzant els ecosistemes en el futur, i això està vinculat amb que fem un ús sostenible a llarg termini de les masses d'aigua. En la planificació hidrològica, bàsicament, és satisfer les demandes sectorials que se defineixen fora de la planificació i, diguem que si sobra aigua, assolir alguna millora en l'estat de les masses d'aigua. És a dir, els objectius ambientals de recuperació del bon estat, de la salut dels ecosistemes i del cicle hidrològic està subsumit a si no està massa pressionat el sistema. El segon aspecte és que les excepcions a l'assoliment dels objectius que estableix de bon estat la directiva, en la directiva tenen un caràcter extraordinari i condicionat al compliment d'una sèrie de requisits. El que nosaltres hem detectat en aquest esborrany és que s'ha fet una aplicació, diguem, generalitzada i no justificada a escala de massa de conca com cal en el pla de conca, en l'esborrany que està a consulta pública. El calendari d'aplicació, per a què dir-ho? Teòricament la directiva diu que és vinculant, la demarcació del Xúquer, diguem que és un calendari ignorat, bàsicament. Respecte a la transparència i la governança que comentava abans al principi Francesc, té que haver transparència, té que haver una participació pública activa amb un calendari vinculant, etc. El que s'ha fet, hem trobat opacitat, discontinuïtat i tràmit d'informació pública i reunions bilaterals, però no hi ha participació pública activa des de fa almenys 3 anys o 4 i per a discutir aquest pla de conca ni s'ha previst, entre altres coses perquè s'ha d'aprovar després de 5 anys de retard acumulat. S'ha d'aprovar com siga. El seguiment i l'avaluació de l'efectivitat de les mesures és un element central en el plantejament de la planificació de la Directiva Marc de l'Aigua, perquè d'això depèn què és el que anem a fer en el següent cicle de planificació. Doncs bé, s'adona la circumstància que va eixir a revisió el pla no aprovat, ni tan sols presentat a l'esborrany, en maig, la revisió del pla que no s'ha aprovat a consulta pública en maig d'aquest any, acabar la consulta en novembre, i l'esborrany de pla, que teòricament s'ha revisat, és el que té consulta pública fins a febrer de l'any que ve. Mentrestant, entretant, què ha passat? Que s'ha aplicat el pla hidrològic de la conca del 98, que, com tots sabem, perquè així ho hem viscut en el Xúquer-Vinalopó i en els cabals ecològics i en moltes altres coses, o l'Albufera, per exemple, és un pla que no està fet per assolir cap mena d'objectiu ambiental, sinó per a repartir-se i estirar els recursos conforme estiguen. Un element que crida molt l'atenció i que és molt preocupant des del nostre punt de vista és que front als indicadors, tota la bateria d'indicadors que demana la directiva per avaluar l'estat ecològic de les masses d'aigua, doncs els que s'han utilitzat al pla de conca d'ara per a diagnosticar en quin estat està, el que vegeu en roig ni tan sols s'ha tingut en compte, la qual cosa és molt preocupant perquè això ens porta a una situació de sobreestimació de la salut dels ecosistemes.
perquè així vegem que apareix... Això són de la conca del Xúquer, dels rius naturals de la conca del Xúquer, no de tota la demarcació, sols de la conca, i segons l'avaluació del pla hidrològic, el 46% està en bon estat o millor, però això no vol dir que puguem trobar peixos allí, no. Això vol dir que se compleixen els umbrals per a les diatomers i per als macroinvertebrats, però no que no tinguem espècies invasores o altres qüestions, perquè això no s'ha mesurat. La qual cosa ens porta a la reflexió de que les mesures que es prendran per a arribar al bon estat o per a mantenir el bon estat, si ja estem, seran menors o no seran adequades per a evitar un deteriorament addicional. I això és una qüestió que es preocupa molt i que, de fet, en el cas de Catalunya, que farem la comparació de no utilitzar els peixos i utilitzar-los, exigia vora un 70% o un 65% de masses d'aigua en bon estat o millor, utilitzant, igual que així, diatomers i macroinvertebrats, però en cas, quan això ho conjuntaven amb indicadors de peixos, baixaven més de 15 punts, és a dir, d'un 60 i pico per cent a un 40 i pico per cent. És a dir, que és molt preocupant. El que comentava abans, una aplicació generalitzada d'excepcions, fonamentalment de pròrroga de termini. I tampoc es dona molta confiança el fet de que es diga que més o menys alguna cosa creixerà d'assoliment de bon estat ecològic a 2015 o a 2021, perquè diguem que l'assoliment d'objectius ambientals a 2015 bàsicament es basa en que les masses d'aigua que ja l'assolixen a 2009, doncs, per obra i gràcia del principi de no deteriorament addicional de l'article 4.1 de la Directiva Mar de l'Aigua, també se continuarà mantenint això. És a dir, quina és la mesura per a garantir que això no se va a deteriorar? El fet que s'hagi arribat avaluat conforme està avaluat a dir que hi ha bon estat, això no és garantia que en el futur també ho estiga, no? És a dir, per decret no entenem com se garanteix això. En el cas de les aigües subterrànies, el que tenim no sols és pròrrogues de termini, sinó també objectius menys rigorosos. Concretament, una de les masses afectades és la de la plana sur de València, de la qual beu o bevia tota la ribera, i des del nostre punt de vista també és un diagnòstic que continua sent prou optimista. En l'aqüífer de la Manxa, per a entrar en diversos exemples, en l'aqüífer de la Manxa Oriental, malestar quantitatiu, s'aplica el pla de conca del 98, se reconeixen drets per 460-470 hectòmetres a l'any, teòricament hi ha entre 80 i 145 de substitució, que en el moment que es va fer la documentació no es detectaren amb posterioritat. Doncs nosaltres ens preguntem per què no se plantegen qüestions com perímetres de protecció, com canvis en els usos del sòl o com potenciar l'agricultura ecològica, que això no és una qüestió que tinga que fer la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, sinó que tenen que fer les administracions de manera coordinada, tant a nivell estatal com a nivell autonòmic. I a més,
quan estem parlant de fer una pròrroga d'objectius, pròrroga de termini per assolir els objectius a 2027 o que tens 14 o 15 anys per davant com per a fer política estratègica, per a fer política de veritat. No per a tirar-li les culpes als altres, sinó per a posar solucions de llarg termini. Per això considerem que aquesta excepció al compliment dels objectius tampoc estaria justificada tenint en compte l'aplicació els articles aplicables de la directiva. Un altre tema, les excepcions també afecten a la Red Natura 2000, és a dir, el no assoliment o la pròrroga de terminis per assoliment d'objectius ambientals afecta inclús a aquelles masses d'aigua que estan vinculades a espais protegits i que, per tant, com el seu nom indica, haurien de ser els que primer arribaren al bon estat, o els que no estigueren en mal estat. No vaig a detindre'm ací perquè ho ha explicat molt bé Mario en la seva intervenció respecte al cas de l'Albufera. A més, com ho havia ficat en animacions, no se llegia res, però el que sí vull recalcar és que en l'informe que va citar Mario de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer de l'any 2004 es deia que l'escenari més ambiciós que es plantejava per a rebaixar el fòsfor a uns nivells acceptables, no a un nivell de bona qualitat, sinó acceptable, eren els imprescindibles per a pensar en la reversió de la situació de deteriorament que té el llac en aquest moment. Doncs ahí està el tema. El pla del 98 no reservava cap mena de cabal ecològic a l'Albufera, sinó que estimava que el retorn de reg en tenia prou. Hi ha una aplicació incompleta de la legislació de protecció ambiental, no tenim prou encara. Se va fer l'estudi de desenvolupament sostenible de l'Albufera, es va publicar el 2004, s'han fet moltes actuacions del programa Aigua a Albufera, però el resultat és que encara continuen arribant aigües residuals, que s'ha apostat per utilitzar les aigües residuals depurades com a cabal ecològic en un espai superprotegit i que continua el deteriorament ecològic del llac per eutrofització, reducció, desaparició d'espècies autòctones, pèrdua d'hàbitats tant per a les espècies autòctones com per a les migratòries. Mesures que vegem al pla hidrològic, a l'esborrany del pla hidrològic, 167 hectòmetres any com a cabal mínim, no s'estableix quina és la qualitat que han de tindre aquests cabals i tampoc quin serà l'origen, ni té que ser l'origen d'aquests cabals. Per tant, continuar estudiant per a definir els objectius ambientals, perquè encara que es prorroga l'assoliment dels objectius a 2027, encara no s'ha establert què és el potencial ecològic, què és el bon estat en aquesta massa d'aigua. Bé, respecte a l'ús sostenible de l'aigua basat en la protecció a llarg termini dels recursos hídrics, hi ha diversos articles de la Directiva Marc de l'Aigua que es refereixen a això, no es refereix amb tant de detall com als temes ambientals, però un poc volia recalcar la qüestió, el tema de l'abastiment a població de la Ribera. Des del nostre punt de vista, la solució que es planteja en el Pla de Conca és insuficient i inadequada, entre altres coses perquè la repercussió dels costos no s'està fent d'acord amb el criteri que exigeix la directiva, que és qui contamina paga, sinó que
Així s'estan repercutint els costos als perjudicats, que són els usuaris d'abastiment que han perdut la seva font d'abastiment segur que eren i tradicional, que eren les aigües superficials. No es plantegen tampoc mesures de prevenció i correcció de la contaminació de les aigües subterrànies i, com ja dic, incrementa la factura dels abastiments, no es dedica l'aigua de millor qualitat a l'ús de boca, que és el que diu la directiva, i la llei d'aigües. A veure si puc passar. Bé, respecte als plans hidrològics, als cabals hidrològics, i intentaré resumir-ho el més possible, la situació que tenim és un riu absolutament, uns rius en general en tota la península, absolutament esquizofrènics. Si vegeu ahí la curva en negre són els cabals circulants, en aquest cas aigües avall de l'Arcó, i la superfície en blau, els cabals mitjans en règim natural. Com vegeu, porta més aigua al riu quan menys hauria de portar en règim natural, etc. Això té tota una sèrie de conseqüències sobre les espècies autòctones que estan acostumades a tindre unes condicions de vida per a la seva reproducció, etc. El cas de la lònia del xúquer, espècie endèmica de la nostra conca. En verd vegem la distribució històrica que tenia a la conca i la distribució que hi havia a 2004. Això són una de les conseqüències de deteriorament dels ecosistemes. Els cabals ecològics, des del nostre punt de vista, són insuficients, per una banda, perquè no s'estableixen tots els components de cabals ecològics, no sols importen els cabals mínims, sinó també els cabals màxims que no se poden superar, els cabals que s'han de fixar per a avingudes ordinàries, etc., i la taxa de canvi en la regulació, sobretot de les hidroelèctriques. Això ni se planteja posar-ho per a noves concessions d'un riu que ja no pot tindre més concessions. Igual, no sé com s'ho arreglaran. Pero desde luego solo se planteja aplicar el cabals mínims. Des del nostre punt de vista, aquests cabals mínims són insuficients, tenen escassa variabilitat i sistemàticament són inferiors als cabals mínims en règim natural i no tenen cap mena de relació amb el patró natural de variabilitat. Per altra banda, això s'hauria d'haver, teòricament tenia que haver un procés de concertació, etc., multilateral, i no ha pogut ser. Ja sembla que reunions bilaterals i fragmentàries, però no hi ha un procés de concertació sentats en la mateixa taula totes les parts interessades, tant els usuaris privatius com els usuaris comuns. No vaig entrar en aquesta taula perquè ja no tinc temps i m'he passat molt. Com a conclusions, aquest pla, des del nostre punt de vista, no compleix amb la Directiva Marc de l'Aigua perquè no està adreçat a assolir els seus objectius. Bàsicament intenta mantindre l'statu quo de l'any 98, la sobreassignació de recursos, i tampoc des del punt de vista de la participació pública ha estat un exemple, donat el retard i l'absència de participació pública efectiva que hem trobat. El que demanem és el que estem demanant en les al·legacions que teniu i que podeu firmar si esteu d'acord així, i el que demanem és que s'ha de tancar la possibilitat de nous trasvassaments de qualsevol altre punt en el cas del Xúquer-Vinalopó, que és imprescindible la disminució
significativa de les extraccions de la Manxa Oriental, això crec que ho hem dit tots. Nosaltres considerem que el límit ha d'estar per sota necessàriament de la recàrrega natural de l'aqüífer, també que els cabals ecològics mínims, tant per al riu com per a l'albufera, s'han d'incrementar de manera significativa i que s'han d'establir i fer complir la resta de components del règim de cabals perquè tenen una funció en l'ecosistema per a mantindre la integritat ecosistèmica. No és un luxe ni és una cosa que se'ns acaba d'ocorrir, sinó que hi ha documentació científica que així ho revela. A nivell internacional, és a dir, no som nosaltres. L'assignació d'aigua superficial per als abastiments de la ribera considerem que ha de ser una concessió per als usos que es requereixen així, donat que s'ha deteriorat de manera ostensible la qualitat de les aigües subterrànies, però que no s'ha de quedar ahí, sinó que s'ha de recuperar la qualitat en els aqüífers contaminats i per això s'han de prendre mesures decidides i de manera coordinada i consensuada. I a més, considerem que les assignacions i les reserves del pla han d'ajustar-se a la disponibilitat real i no repartir aigua de paper, perquè ja sabem què és el que passa quan se reparteix aigua de paper, que tenim conflictes enquistats. Bé, moltes gràcies a tots i totes per la vostra atenció i lamente al moderador haver-me estès.